Mig miler de persones s'han concentrat aquest capvespre a la plaça de la catedral de Ciutadella per denunciar que els residents del municipi cada cop els és més difícil comprar o llogar un habitatge. Segons afirmen, la massificació turística ha disparat els preus de cases i pisos. Durant aquest acte de protestes, participants han fet una abraçada en forma de cadena humana que ha recorregut els carrers del nucli antic. Amb aquesta acció, els membres de la plataforma volen fer visible la seva demanda, un canvi de rumb de les polítiques institucionals actuals que asseguren afavoreixen la proliferació d'hotels sense límit, tant a la costa com en zona urbana, el que perjudica la convivència entre la població local i els turistes. Hem convocat a la gent per fer una abraçada humana, diguéssim, com un acte de defensa de tota una part del casc antic, per demanar que l'activitat turística segueixi sent compatible amb la població resident. A mesura que ens massificam, cada vegada té més efectes negatius damunt dels residents. El de l'allotjament en la illa s'està encarint tot molt més i això és una gentrificació que va en contra dels illencs. Hem de fer renou perquè el govern no es senti i prengui mesures.